amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. Bona nit a tothom. Benvinguts a la plaça de Massaners, novament un altre any, amb un temps espectacular. Esperem que puguem gaudir una bona nit amb tots aquests músics que ens ho faran passar d'allò més bé. Bona nit, senyora Dolors, alcaldessa de l'Ajuntament de Saldes. Bona nit, senyor Joan Vila. És que se'm fa una mica regidor de cultura de l'Ajuntament de Saldes. Bona nit a tothom, moltes gràcies per ser aquí i també molt agraïts a tots els músics que venen a col·laborar, a posar-nos el poble potes amunt però amb una alegria que no vegis. Moltes gràcies a tots que veniu desinteressadament. També moltes gràcies a tots els col·laboradors que participeu a que nosaltres puguem continuar fent aquesta festa. I en aquella gent del bar que tota la setmana hi treballen, i els que no són al bar que també són per aquí baix, que tota la setmana hi treballen i encara els hi queda fins a demà. Moltes gràcies a tots els que feu possible la trobada. I ara començarem de seguida la trobada, però abans, senyora Dolors, per favor, vinga, estrenyes a la plaça de Massaners, vinga, gràcies. Molt bé, bona nit i benvinguts a la 38a trobada cordonista de Massaners. Avui estem a la plaça per fer aquesta trobada que realment és una festa emblemàtica del nostre poble. Moltes gràcies i endavant amb la música. Gràcies. I encetarà la trobada com no podria ser d'altra manera. Els alumnes del taller, un, dos o tres alumnes només del taller d'acordions de Massaners amb el seu artífex mestre que és, ho sento, però és el nostre nen de la trobada. Aquest nen que ara ja deu ratllar els quasi els 30 anys, 31, va venir que era jovenet a aprendre de tocar l'acordió i ara no tan sols ensenyen els altres sinó que també estan a l'ESMU, que avui ens ha fet un gran concert a l'església. Bueno, moltíssimes gràcies, Marçal. Ja podeu anar començant a pujar. Mariagua, amunt. Benvinguts. Thank you.
senyor Estruc, que és el que pujarà ara a tocar, feia molts anys que no venia i aquest any s'ha tornat a decidir a venir. I ha sigut un plaer. Aquest dematí ja ens ha fet un bon tast des d'on era i ha sigut fantàstic poder-lo escoltar. I ara que parlem de les eres, també hem de donar les gràcies a tots els que ofereixen la seva era perquè s'hi pugui anar un músic i poder doncs, començar aquest tast de la trobada. Gràcies, senyor Estruc. Moltes gràcies. Bona nit. Us tocaré primer un vals d'embalat que també es podria dir un vals d'enamorats. Allà va. A continuació, un xotis occità que es diu Escotixa a Heleno. Si hi ha alguna Helena aquí, doncs el xotis va dedicat per ella. Xotis a Helena. Thank you.
Moltes gràcies, senyor Estruc. Moltíssimes gràcies. El senyor Jordi, la senyoreta Martina, endavant. En Jordi, alguns de vosaltres el coneixereu perquè va sempre de guia amb els bastoners. Quan es fa el dematí les eres, ell és el que fa la música en els bastoners i va acompanyant a tots els músics d'Era en Vera, que és una cosa fantàstica, fantàstica. Moltes gràcies. I el vam arribar a enganyar una miqueta l'any passat i li vam dir, va, vine a la trobada, i clar, no va saber com dir-se que no, i aquí el tenim, ell i la Martina. Moltíssimes gràcies, veniu de Copons, gràcies per tot. Moltes gràcies. Hola, hola, sí. Molt bé, Ramona, moltes gràcies, de veritat. Ostres, estem molt contents d'estar aquí de l'escenari. Els bastoners de Copons ja ens avorrireu aquí a Massanès, eh? Perquè matí, tarda, ara aquí al vespre. Però ara ens hem transformat una mica, no? Quan arriba la nit, els bastoners, deixem de tenir les ganes de donar garrotades, no? I llavors agafem un acordió, un violí i farem coses xules. Va, a veure si us agrada. Farem un vals jota que és Les danses de Sant Jaume de València. Thank you.
gràcies. Hola, hola, sí. Gràcies per aquests aplaudiments. En farem un altre ara, que farem un viatge cap a Escòcia, farem un Scottish, que es diu... Scottish. Ara no me'n recordo. Ah, no, Scottish a Patrícia. Sí, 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 sí. Si hi ha alguna Patrícia aquí i això, li dediquem. Gràcies. Aquí tornem a tenir una cara coneguda. En Marçal ve amb una alumna seva i bueno, estem molt contents de que ens vagis portant alumnes així, eh? Molt contents. Bona nit, Arola. Bona nit. Benvinguda a Massaners. Suposo que no serà pas l'últim any. Esperem-ho. Bé. Jo, em venia de gust, ja que ha vingut l'Arola, que és una alumna que tinc al Vallès, com que sempre que vinc toco amb els alumnes, però són aquella colla de l'Incerso, llavors que... he pensat, home, ara que tens una alumna allà al Vallès, que avui ha pujat i que és jove, doncs llavors també per demostrar-vos que també dono classes a nens petits, adolescents, no només a l'Incerso, clar.